Història de Xixona al carrer. Festes en 1904. Antigament les festes en honor a Sant Sebastià es feien del 19 de gener al 2 de febrer i concretament les festes de moros i cristians es feien el 30-31 de gener i l'1 de febrer. Però això no anava a ser així en 1904 perquè les festes s'havien ajornat a l'estiu. La qüestió era que hi havia dues teories. Havien uns partidaris de fer les festes prop del dia del milagre de Sant Sebastià, el 24 de juliol, i uns altres que volien fer-les prop del 24 d'agost, festivitat de Sant Bartomeu, patró de Xixona. El que és cert és que els partidaris del dia del milagre van avançar i van llançar un globus sonda en la premsa a la cantina. Així, el 26 de maig, al periòdic El Graduador, apareixia que en Xixona anaven a fer-se festes en juliol i que les comparses de moros i cristians ja estaven preparades. Aquest embolic es va solucionar en el pleno de l'Ajuntament del 19 de juliol, 5 dies abans de la festa del milagre. El plenari s'acorda el següent: lo insoportable de la temperatura del mes de enero ha impedido casi siempre que los festejos acordados por el municipio hayan tenido la brillantez que los mismos requieren y que los forasteros, que tanto beneficio reportan a la población, concurran a ello, por lo que atendiendo a los deseos y manifestaciones de la inmensa mayoría del vecindario, dejaron de llevarse a efecto en dicho mes para que tuvieran lugar durante el verano. I afegeix el següent: con que el día del patrón titular San Bartolomé lo es el 24 de agosto, en que ya están terminadas las faenas de recolección de granos y han regresado a la población muchísimos jornaleros que han salido en busca de trabajo, propone al ayuntamiento se sirva acordar que durante la última decena del indicado mes de agosto se celebren por este municipio, en honor de ambos patronos, grandes festejos y ferias. Finalment, el Pleno va acordar fer les festes de moros i cristians de 1904 del 21 al 31 d'agost. I això és tot. Si vols saber-ne més, busca en Facebook la pàgina Cronista Xixona.